us invitem a viure un xic d'alegria, un xic d'il·lusió, amb dos còctels diferents. Farem els Amaro. Són còctels que es fan servir per començar abans de dinar. Primer farem un gin tònic, és una versió del gin tònic net, polit, amb un punt de cervesa, o sigui, el que fem és sumar dos amaros. La frescura de la tònica del gin i una espuma de la cervesa que és com una crema. Fem servir una gin que no és massa aromàtica, seca. El que volem és que es puguin prendre tres abans de sopar. Ara farem l'altre Amaro. Aquest és un Amaro clàssic, es deia Vivaldi. De fet, hem recuperat un clàssic, l'hem posat una crema de cervesa i l'hem convertit en una experiència esplèndida. Això és una combinació clàssica de Campari i Martini Rosso, Rosato, fruitat, vale? Rosato, i li posem una pell de taronja, un twist de taronja, i després l'acabem, aquest sí, amb una mica més de cervesa. Eh? Aquest té un 50 de cervesa i un 50 del component amargo. Ves? Ara tanques una mica l'aixeta i li das un rotllo així, vale o no? Bueno, què tal? Què us ha semblat? Són molt diferents. El segon es pot prendre com a aperitiu, el primer inclús pot ser un digestiu. El còctel és un punt més allà de la civilització per beure alcohol. Felicitats. Salut. Salut.